ai ai mama. I era un vell poble, envoltat d'arbres de mangua, que atacant grans vespes guairangues van espantar la gent. Perquè no els piquessin, petits i grans, es van amagar en llocs molt llunyans, ja que el verí donava febres molt altes. Dos nens corrent tant van perdre els seus pares. Com estaven cansats, els van esperar al costat de l'arbre més alt. De cop i volta va venir un exèrcit de vespes cap a ells, però un centenar d'ocellets, pujant-los a dalt de tot, es van menjar tots els insectes. Els nens, agraïts, recordant a la seva mare, deien: ai, ai, mama, on ets? Les petites aus, calmant-los, els van donar menjar. Després ells es van dormir. Al matí es van despertar. Van relliscar de l'arbre, mentre queien, creixent los plomes, van volar com ocellets. Llavors van guiar amb el seu cant el seu poble a les seves cases. Quan ho van aconseguir des de lluny, la mare selva es va acostar, convertint-los en uns nens. Però també li van demanar que els deixés ser ocellets. Així ajudarien a tots els perduts de la selva. I ella ho va acceptar. Des de llavors, el seu cant, ai, ai, mama, és un cant d'esperança.